Greet the sun in the hills in the morning. Estic fent una llista dels meus preferits d'octubre perquè faré un TikTok i de moment tinc la Messias i molts signes d'exclamació. Gilmore Girls perquè a principis de mes la vaig estar mirant religiosament. De sèries també The Bear. La Vogue perquè hi ha l'entrevista de la Rosalia i la Penélope Cruz. També he ficat aquests productes del Mercadona que són aquest lip liner que és com marró i això que és com un bàlsam, i aquest lip oil de l'Essence, que m'encanta. I després també ficaré les meves botes noves i també ficaré un bolso nou. Aquest boli també m'agrada molt. Hola, vaig rentar-me el cabell i doncs era la meva shower routine o hair care routine, com se digui. És bastant extensiva i l'he de seguir al mil·límetre, si no, no em queda bé el cabell. Llavors em queda bé, potser. Abans d'entrar a la dutxa, me pentino tot el cabell amb sec. I llavors, el que faig dintre de la dutxa és utilitzo el xampú, me faig un bon massatge, un acondicionador a les arrels, me faig un bon massatge i mentre deixo actuar l'acondicionador també me fico una mascarilla per la resta del cabell i ho deixo anar res, 3-5 minuts. I quan surti de la dutxa també us ensenyo. Vale, pues just quan m'he acabat de rentar el cabell dins la dutxa m'he ficat 2 productes abans de ficar-me el cabell a la tovallola. Espuma i, molt important, la gomina és molt important per a que no se m'encrespi el cabell i quedi realment bé la forma. Passaré ara a eixugar-me el cabell, protector del calor. I ara me'l passaré per tot el cabell, així tal qual, així, a potència mitjana, no a tope. Aquest finde, avui és divendres, i aquest finde viene la Cecilia Blanca. Fa molta il·lusió, molt divertit, i tinc planejat fer bastantes activitats otoñals, ja ho veureu. Què tens? Ui! Oh, cute! Estem com així. S'ha gravat. Ui. Reaccionando a la Messias. D'intercanvi amb el tocador en una habitació que era com... Era així. Santa paciència. Una fulla amb un... Sí,
Junito, dinamito, ¿me das un besito? Hola, ja han marxat la Blanca i la Ceci. Molt trist, però hem estat mirant la Messias, bueno, si l'heu vist ho sabreu, però m'han entrat moltes ganes de mirar Cantando bajo la lluvia perquè no l'he vist mai i ara la miraré.